Pues así, entonces, casi todos dependían del arroz, de la plantada del arroz i de la sega i treballant en l'arròs. Així en València i tot això no treballava quasi ningú. I jo el Saler l'he conegut sense ningú cotxe. I anàvem a plantar l'arròs, igual que a segar-lo en bicicleta. Doncs anàvem allà a l'horta a arrencar el planter i de plantar-lo en el palmar i per allà al Perellonet i anàvem en bicicleta, perquè no teníem ni motos. Perquè vivíem en una barraca així en el Saler que era d'un home del Palmar, l'amo de la trilladora de Gel Tocayo, era la barraca, i la posà en venda i per no tenir diners per pagar-la se n'anàrem a la Marchal. A on? Anàrem a la trilladora de Puertes. Saps el que és? Ara no queda més control de fumeral de lo que era antes la trilladora Puertes. Molt bé, no teníem, no hi havia ni a ràdios entonces ni res. Però diners i això no hi havia, però fam i això així no n'hem patit, perquè així hem tingut sempre bé pisquera. Ma mare, allà en el llibre ho poso jo, que la pisquera que agarrava jo i mon pare, agarrava la cistella i s'anava a l'Oliveral, Castellar, els Tres Camins, la Punta, a vendre i no portava un duro a casa. Canviava per productes d'allí de la terra. Quereguilles, pimentó, el que donava el temps canviava, perquè diners no n'hi havia. Quan era xiquet, jo me n'ania a la Marchal quan tenia 7 anys. I fins tot seu per ahí venia des de la trilladora Puertes a un Saler a escola, tots els dies, cruzant la Marchal i la Sequia. Com, caminant? I els dies que plovia ho fèiem a l'Oratge, però no podia vindre. I als 12 o 13 anys deixi d'anar a escola. I als 14 anys ja estava jo de motorista. I el primer regador i després motorista. Motoristes tenien un motor que en Revisancho havia, ara ja no està ni l'edifici. Hi havia entonces, més per allà de la trilladora de Burriel. I després que havia de motorista les turbines. Que me tocava cada 15 dies un dia de festa. Érem dos allí i teníem una setmana, un fin de setmana de festa un i l'altre. I jo estava 15 dies sense veure la dona ni els xiquets. Era més familiar i més d'això que avui. Avui del Saler n'hi ha més del 80% que no són natius del Saler. I molts fills i molts d'això d'ací del Saler viuen fora del Saler. I en aquell entonces, jo me recordo quan vivíem a la barraca, que l'estiu, per la nit, eixíem al carrer a sopar i se'n juntàvem 2 o 3 famílies d'això i encetaven un meló del xer, per exemple, i se'l partíem uns i altres. I estaves enterat de tots, el que estava constipat, el que estava mal i el que no estava mal, ho sabien de tots. I avui no saps de ningú. Ara mateix vinc jo d'ahir dels jubilats i n'hi ha 6 o 7 jugant al dominó i només que són natius del Saler, el Jaime i jo, els altres tots són de Cuenca, de Saragossa i de fora d'ací. Perquè el Saler tingué uns anys de molta potència d'això a raïs del càmping del Saler, portar molta gent forastera així. Hi havia molta demanda de pisos i tot això, i tot el que eren barraques això ho feren en finques. En barraques que vivien 3 famílies. I en la teua? En la meva no, la meva nosaltres a soles. Però hi havia puestos que vivien. Així enfront mateix n'hi havia una que li diem la barraca del Tio Cualo, que era la més gran del Saler, que vivien 2 o 3 famílies. El millor caçador de la zona esta, no del Saler, no, de la zona esta. Sí? I què caçaves? Caçava en la bufera, era tots els puestos que tinc així, tots els puestos que tirava. En l'any 66, en un dia, en el puesto este de la Punta Llevé, ens matarem 208 fotxes en un dia. Així venien 12 o 14 espècies de cacera i ara no en ve només que una, que és els natius d'ací, que és el cull verd. Per què? Antes venien sarcets, roncadells, bragats, boixos, cues de xunc, piulos
I encara més això, ciberts, cuiverts, I ara per què no en venen? per l'assumpte de l'aigua. I la calor també. Des d'aquest parc natural l'Albufera ha anat a menys en tots els sentits. Explícamelo. No ve una gota d'aigua del riu i les aigües que van a l'Albufera totes són de les fàbriques i tot això, i el prohibir el cremar la palla també ha tingut influència en l'Albufera. I no queda ninguna espècie de pisquera de la que havia antigament. Allà en el barranc de Massanassa, antes havien avingudes d'aigua que aplegava l'aigua roja a la que és la Matalfang. I ara no en ve ni una gota. I per la sequeta nova i en el Fafar, la carretera, la sequia nova, saps el que és la sequia nova? Ahir també, quan nosaltres vivíem ahir d'això d'On Mendo, ahir venien cada venguda d'aigua roja que anava per dalt les motes. I pisquera n'hi havia 7 o 8 o 10 classes de peixos que ara no n'hi queda cap. Entonces no teníem ni televisor ni res, però mira, tots els dies jugàvem ahir al carrer, els jocs que eren típics entonces. A què jugàveu? Jugàvem a Canut, a Santa Cabrilla Corredora, que diem també, que jugàvem també. I a voltes, quan ja no sabíem què fer, anàvem a tirar els pedrais als gats, pegàvem moltes pel saler, i anàvem a la casa del gat, i no sabíem què fer. Fa 61 anys casat. I em vaig casar als 21 anys. Que quedar en estado, i tenia que casar i anar a la mili tenint un fill. I tenia mesos. I anava a Melilla. 18 mesos en Melilla. Anava per tancats. Cada tancat tenia el seu motor. I després, quan nosaltres estàvem a les Torbines, era tot el terme del Fafar, que n'hi ha 10 o 11.000 fanecaes, tota l'aigua va parar allà a les Torbines. El que té culpa, el malestar de l'aigua, és el no permetir cremar la palla. Des de tots els anys que fa que ho han prohibit, cada volta l'aigua està pitjor. Si no fos per l'ajuda de l'europea, no se podria plantar. No? El preu que té normalment perdrien diners. Jo he sigut un dels millors jugadors de futbol del Saler. A mi vingueren a fitxar-me quan jugava a futbol per un equip de... on era, com se diria?